Bona tarda, benvinguts al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Avui som aquí amb la Marta Santos, companya responsable de la seu d'Empúries del museu, i us presentarà la seva conferència Josep Puig i Cadafalch, que l'inicia les excavacions d'Empúries. Aquesta és la segona conferència del cicle dedicat a la figura de Puig i Cadafalch, que s'emmarca en l'any Puig i Cadafalch, de la qual la primera la va fer l'Eduard Riu, un dels comissaris de l'any, i la seguirà el 20 d'abril el catedràtic de la Universitat de Barcelona, Marc Mayer. Marta, moltes gràcies, i bé, endavant. Gràcies a vosaltres per comptar amb la gent d'Empúries per incloure una conferència en aquest cicle que se marca, com has dit, en el nou any Puig i Cadafalch. I és que, bueno, és realment inevitable que una programació de conferències per part del MAC amb motiu d'aquesta commemoració inclogui una presentació sobre el paper fonamental d'en Puig i Cadafalch en l'inici de les excavacions del conjunt arqueològic d'Empúries, que, com sabem, és avui una de les seus del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Recordem en aquest respecte que ja fa 16 anys, l'any 2001, en el marc de la celebració d'un anterior any Puig i Cadafalch, ja es va organitzar una exposició conjuntament per part del MAC Empúries amb l'Ajuntament de l'Escala, i es va editar un catàleg, és aquest que tinc aquí, que responen igualment a aquesta voluntat de destacar el paper capdalt de Puig i Cadafalch en la recerca i recuperació patrimonial del conjunt empurità. I aquest any tampoc podíem, diguem, estar absents d'aquesta celebració, i està prevista també muntar una exposició remarcant l'originalitat de l'empresa arqueològica endegada per Puig i Cadafalch, una exposició en col·laboració amb els comissaris del nou any Puig i Cadafalch, i que després també vindrà a la tardor en aquesta seu de Barcelona del MAC. Em disculpareu que faré una primera part de la conferència seguint un text, llegint, per no perdre una mica el fil, i després ja la part més empuritana, diguem, ja serà una mica més fluida. No podem deixar de destacar un fet que, sens dubte, resulta casual, que és que la mateixa data en què s'ha organitzat aquesta xerrada, 23 de març, coincideix amb el dia en què van començar els treballs arqueològics endegats a Empúries per part de la Junta de Museus de Barcelona l'any 1908. Iniciant-se així una llarga sèrie de campanyes sistemàtiques d'excavació que formen la primera gran etapa de les excavacions arqueològiques a Empúries. Bé, és una casualitat, però m'ha agradat destacar-ho. En l'inici de les excavacions sistemàtiques a Empúries hi ha una sèrie de personatges cabdals, especialment els dos que podem veure a la imatge, Enric Prat de la Riba i Josep Puig i Cadafalch, que aleshores presidien respectivament la Diputació de Barcelona i la Junta de Museus, creada conjuntament per la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona. Es tracta, com tots sabeu, més enllà de la iniciativa estrictament emburitana, de dues figures fonamentals en el context històric, polític, intel·lectual i cultural de la Catalunya del tombant del segle XIX i els primers decennis del segle XX. Josep Puig i Cadafalch, amb el recolzament de Prat de la Riba, ha de considerar-se amb justícia el veritable impulsor de les excavacions endegades l'any 1908. Aquesta iniciativa, és veritat, es va produir en un context ideològic absolutament propici, el defensat pels protagonistes intel·lectuals de la Lliga en el seu projecte de país, que acabà eclosionant en l'ambient cultural i l'ideari noucentista, en el qual aquestes dues figures també participaren, però en la formulació del qual tingueren un paper fonamental, encara que no exclusiu, altres com Eugeni d'Ors, Xènius i altres intel·lectuals del moment. Així, s'ha acceptat gairebé com un tòpic, repetit fins a la societat, i nosaltres mateixos ho hem repetit diverses vegades, que Empúries esdevingué, ja des d'abans d'iniciar els treballs d'excavació, el principal referent simbòlic de les arrels clàssiques de la cultura catalana i d'aquest llegat grec i clàssic com a element diferenciador i identitari, d'acord amb els postulats defensats més tard des del moviment noucentista en favor del classicisme, de la reivindicació de la mediterraneïtat i de la necessitat de reformar els fonaments històrics de la cultura del país com un dels factors principals d'identitat, juntament amb d'altres, tant o més importants com ara la llengua o el passat medieval. Unes idees, per tant, amb les que la pròpia existència de les ruïnes empuritanes i la seva història encaixava a la perfecció. La seva recuperació sistemàtica representava, doncs, la possibilitat de recuperar i fer visible aquest llegat. Aquesta interpretació, sens dubte, es recolza en manifestacions, en discursos i en textos publicats per part dels principals impulsors del projecte renovador i de l'estètica noucentista.
però també ja anteriors, en el context més ampli de l'ideari nacionalista, com en el cas de Prat de la Riba, o del filolenisme, que ja es venia impulsant des del modernisme com a factor modernitzador i de vinculació amb les corrents europees. Veiem, doncs, alguns exemples molt coneguts d'aquesta utilització intencionada del que Empúries podria representar, de la mitificació del seu passat, l'Empúries imaginada, com va dir Jordi Cortadella, i de l'interès perquè, per tant, les seves troballes podien oferir. Escriu Prat en la nacionalitat catalana 1906, encara que no constituís cap unitat política, la ciutat d'Empúries, amb la força d'atracció pròpia de les grans capitals, s'havia constituït en centre de nombroses comarques. Doncs bé, el rastre de la seva influència l'ha trobat l'arqueologia quasi sempre dintre de les fronteres de l'etnosibèrica, una etnicitat, diríem ara, que en definitiva esdevindria catalana. Per a ell, el patrimoni cultural és una part important de l'essència d'un poble i així el romànic català o el passat grec d'Empúries passen a ser elements importants de la identitat catalana i reivindica la necessitat del coneixement històric per afirmar aquesta identitat col·lectiva. Empòrium, Empúries, tota l'amplària d'un immens horitzó s'obre dins nosaltres, a l'encís de la paraula. És un horitzó blau en què s'estén la seva serenitat el pare mediterrani. Tal com escrivia ja també en 1906 Eugeni d'Ors, Xenius, a una de les seves gloses, seguint amb «I de vegades penso que tot el sentit ideal d'una gesta redentora de Catalunya podria reduir-se avui a descobrir el Mediterrani, el que hi ha de Mediterrani en nosaltres i afirmar-ho de cara al món». I aquí veiem en aquesta imatge, tan repetida i tan coneguda, l'ús del dibuix del cap de l'escultura trobada juntament amb l'Esculapi l'any 1909 i atribuït a Testa de Venus, potser Diana, a la que havia invocat el propi Xenius en una glossa anterior, avui sabem que es tracta en realitat d'una representació d'Apolo, i que apareix reproduïda a la portada de l'Almanac dels Noucentistes, publicat per Joaquim Horta l'any 1911, amb caràcter de veritable manifest programàtic del nou moviment. I podríem afegir el ressò important, com veurem més tard, que els descobriments de les excavacions empuritanes tingueren en la premsa del moment, com ara la Veu de Catalunya, vinculada a la Lliga, però també altres periòdics, com la Il·lustració Catalana o setmanaris com l'Esquella de la Torratxa, o en publicacions vinculades amb associacionisme excursionista i cultural, tan actiu en aquell període, amb un gran interès pel patrimoni arqueològic com a instrument útil per fonamentar reivindicacions de caire polític i catalanista i difondre-ho més enllà dels cercles més erudits. S'ha escrit moltíssim sobre aquesta qüestió, hi ha moltíssima bibliografia i indubtablement hi ha una coincidència entre l'inici de les excavacions d'Empúries i la formulació d'aquest projecte de país, la Catalunya ciutat, en la que el llegat clàssic era considerat fonamental. Però segurament forçant al límit aquesta interpretació i fins i tot s'ha arribat a afirmar que la iniciativa d'encetar les excavacions empuritanes va estar motivada únicament o essencialment per això. I repeteixo el que es pot llegir en una publicació ben recent. Diu, les excavaciones arqueológicas en Empúries iniciadas en 1908 fueron el resultado del interés del dirigente de la Lliga Regionalista, Enric Prat de la Riba, por configurar un discurso político de carácter nacionalista que sirviera para aumentar la base popular de las reivindicaciones promovidas durante la Renaixença y el Noucentisme. Culminada con éxito la primera fase de las intervenciones, la definición de un pasado griego en el origen de la Cataluña histórica y su vinculación con la cultura clásica precisaba de un programa de difusión. Junto a los medios de comunicación, el turismo arqueológico masivo será el medio empleado para dar a conocer tanto el yacimiento como la lectura política que se hacía del mismo. Aquest article pretén reivindicar justament, en justícia, el paper important de l'associacionisme excursionista en el coneixement i en la difusió del patrimoni arqueològic del país, però bàsicament és una perspectiva nacionalista identitària, d'acord amb les reivindicacions culturals i polítiques de la burguesia urbana erudita i de les classes mitjanes emergents, aleshores a Catalunya de finals del segle XIX i inicis del segle XX. Però això els porta a afirmar, fins i tot, que Prat haurà de forçar la voluntat de la Junta de Museus de Barcelona perquè, juntament amb l'Institut d'Estudis Catalans, s'iniciïn les intervencions arqueològiques a Empúries, impulsant la seva visió nacionalista i classicista. Bé, jo aquesta imatge, reconec que potser en el cas de Prat de la Riba està darrere del seu recolzament sense cap diguem, recolzament total del projecte Puig i Cadafalch, però no és això, hi ha almenys el que transcendeix d'una lectura de la bibliografia de Puig i Cadafalch sobre Empúries o dels propis diaris de Gandia, on el que sí que es percebeix perfectament és un entusiasme, una curiositat, un entusiasme per tot el que l'arqueologia estava posant al descobert amb les excavacions Empúries. Certament cal reconèixer que el descobriment de les restes empuritanes i sobretot de la ciutat grega hi ha algunes troballes emblemàtiques com la de l'Esculapi, que després veurem, ben difoses a través de la premsa del moment,
especialment la més propera al nou clima intel·lectual, varen passar a ser uns elements icònics, simbòlics, utilitzables pels noucentistes, com més tard també ho van ser, des de perspectives polítiques ben contràries, van ser utilitzats en aquest lema d'Empúries com a porta d'entrada de la cultura griega i romana a Espanya. No? Però des d'aquí cal reivindicar, i és el que a mi m'agradaria avui fer, una vegada més el paper essencial i protagonista jugat en aquesta iniciativa de les excavacions empuritanes per Puig i Cadafal. Personalment, amb un perfil no tan teòric i més positivista en aquest aspecte. Com ja va posar perfectament de relleu l'Eduard Rio en la conferència, la magnífica conferència programada anteriorment en aquest mateix cicle. El coneixement de la trajectòria investigadora i científica de Puig i Cadafalch com a arquitecte i historiador de l'art i arqueòleg de l'arquitectura obliga a mirar amb uns altres ulls el veritable interès que per aquest representar l'empresa empuritana, com sovint apareix anomenada en els propis diaris de Gandia, parla de l'empresa de Puig i Cadafalch. Una realitat que queda reflectida igualment, com he dit, en els mateixos diaris de Gandia, que són una font documental de gran importància sobre la primera gran etapa dels treballs arqueològics empúries. Puig i Cadafalch sempre és caracteritzat com un personatge polifacètic, polièdric, és un adjectiu que se l'aplica molt sovint, amb una trajectòria personal en la que es poden diferenciar diverses vessants en les que va excel·lir, en gairebé totes elles, mentre que resulta complicat destacar-ne una en especial, donat que sovint es troben imbricades entre si, tot ajudant a definir la seva personalitat complexa i també polèmica i la importància de les seves aportacions a la Catalunya contemporània al llarg del primer quart del segle XX. Resulta obligat, doncs, esmentar, encara que sigui molt breument, amb aquestes variades facetes de la seva vida professional i pública, per bé que aquestes s'han repetit sempre en les seves biografies i repetiran justament una vegada i una altra al llarg d'aquest any de commemoració de la figura de Puig i Cadafalch. Una de les vessants més importants i més coneguda, com ja saben, és la de Puig i Cadafalch arquitecte. De fet, el lema d'aquest any és Puig i Cadafalch arquitecte de Catalunya. Nascut en l'any 1867 a Mataró, es va formar universitàriament com a arquitecte, completant a més la seva formació amb un doctorat en Ciències Físiques i Matemàtiques, que no és poc. L'arquitectura i l'estudi de les formes arquitectòniques i de la seva evolució com a fonament per a crear un nou llenguatge arquitectònic adaptat als nous temps són aspectes clau de la seva vida professional. Deixeble col·laborador de Domènec i Montaner, més tard, ambdós es van apartar tant professionalment com políticament. La seva arquitectura, tal com sovint apareix descrita, va evolucionar des d'un modernisme creatiu que buscava referències en l'arquitectura medieval i a la vegada en elements tradicionals, fins a realitzacions arquitectòniques que s'emmarquen millor en un noucentisme de signe més clàssic, buscant sempre adaptar la seva arquitectura als nous temps, crear formes noves, modernes, responent a necessitats i anhels dels nous temps en el pas del segle XIX al XX. En la seva trajectòria inicial com a arquitecte va ser arquitecte municipal a Mataró, entre 1892 i 96, però els projectes més importants que li varen donar prestigi i reconeixement, i són els més coneguts, els desenvoluparà sobretot en la primera dècada del segle XX. Veiem aquí, molt ràpidament, només alguns exemples tan famosos com el de la Casa Maller, el Passeig de Gràcia, la Casa Macaya, la Casa de les Punxes i altres, Can Serra, que és avui la seu de la Diputació de Barcelona, entre d'altres exemples, tant a Mataró com a Argentona, com a Barcelona, les Caves Codorniu, etc. Sense voler anar més enllà en aquest tema, que segurament molts altres poden destacar-ne de manera molt més adient que jo. Una altra faceta que només passaré per sobre és la corresponent a la seva tasca i aportacions en el cas de l'urbanisme. Des del seu paper com a arquitecte municipal a Mataró primer i després com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona i finalment des de les seves posteriors responsabilitats polítiques a la Mancomunitat. Com a al·lusió a aquest aspecte de la seva trajectòria professional, simplement he posat aquesta imatge de les quatre columnes jòniques que presidien i que ara tornen a presidir, simbolitzant les quatre barres de la bandera, la zona davant de la Font de Montjuïc, un sector en el plantejament urbanístic inicial del qual ell també va participar activament, així com d'una altra manera en altres actuacions urbanístiques importants per a la ciutat, com l'obertura de la Via Laietana, la remodelació del barri gòtic o la unió de l'Eixample amb els antics municipis del Pla, aleshores integrats al teixit urbà, segons el pla que l'impulsava de León Josselí. Un altre aspecte essencial de la figura de Puig i Cadafalch és la seva vinculació des de molt jove a l'ideari catalanista, impulsat per Valentí Almirall i a les entitats que el promovien, com el Centre Escolar Catalanista, la Unió Catalanista, amb la proclamació de les bases de Manresa, i la seva col·laboració en les publicacions que difonien aquest ideari, com la Renaixença.
A partir d'això va formar part del nucli generador, juntament amb Prat de la Riba, Narcís Verdaguer, Duran i Ventosa, Cambó i d'altres, de la fundació de la Lliga Regionalista l'any 1991, compartint amb ells la voluntat de traslladar el catalanisme a la política de partits i arribar i intervenir a les institucions del país. Sempre fidel a l'ideari catalanista conservador de la Lliga, col·laborà assíduament en la Veu de Catalunya, en el periòdic portaveu d'aquest partit, i formà part de la Comissió d'Acció Política del partit. Va ser elegit diputat l'any 1907, juntament amb Cambó, en representació de la coalició Solidaritat Catalana, aglutinada al voltant de la Lliga, però no en les següents eleccions de 1910. A partir de 1913 va entrar com a diputat de la Diputació de Barcelona, afirmant la seva col·laboració estreta amb Prat de la Riba fins a la constitució finalment de la Mancomunitat l'any 1914 com a federació interprovincial de les quatre diputacions catalanes per a compartir recursos i les competències que tenien atribuïdes dins dels limitats marges que permetia l'estructura política del moment, tot i que amb la voluntat de recuperar una institució que tornés a estendre les seves actuacions sobre tot el territori català i amb la voluntat modernitzadora, ordenadora i regeneradora que caracteritza tota l'acció fonamental en els aspectes que va poder intervenir desplegada per la Mancomunitat, sobre el qual no entrarem ara. En 1917, Puig i Cadafalch entra a formar part del Consell de Govern de la Mancomunitat, però poc després la mort prematura de Prat de la Riba condueix a la seva elecció com a candidat de la Lliga per a la presidència de la Mancomunitat, que exercí entre 1917 i fins a la seva destitució per Primo de Rivera, continuant i desenvolupant la tasca iniciada per Prat en una etapa social i políticament bastant convulsa, sobre la que tampoc ara podem entrar. No és el moment d'estendre'ns ara en aquesta trajectòria política dins la Mancomunitat i menys encara les circumstàncies que van acompanyar i determinar el final de la seva activitat pública i política, polèmiques i ben conegudes. El que interessa més és destacar de manera general el seu paper com a partícip i impulsor d'iniciatives culturals de gran rellevància en el camp de la recerca, dels museus i del patrimoni, de les quals van resultar la creació del Museu de la Ciutadella l'any 1902, que esdevindrà el Museu d'Art Decoratiu i d'Arqueologia, la presidència entre 1907 i 1909 de la Junta de Museus de Barcelona, creada conjuntament, com he dit, per la Diputació i l'Ajuntament de la ciutat, la Fundació de l'Institut d'Estudis Catalans i la Fundació de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1907. Aquesta institució va començar com a centre d'estudis històrics, presidida per Antoni Rubió i Lluch, amb Puig i Cadafalch de vicepresident i amb Josep Pijoan primer i després Eugeni II com a secretari, aspirant a dotar d'un marc institucional la erudició i la investigació a Catalunya que afavorís la seva diferenciació, regeneració i modernització i la seva difusió a nivell internacional. Les seccions fundacionals històrico-arqueològica s'ampliaren més tard amb les seccions filològica i de ciències. En 1915, Puig i Cadafalch assumí la presidència de la secció històrico-arqueològica. Però el que ens interessa també és destacar sobretot la seva faceta d'historiador de l'art i d'arqueòleg, que va íntimament lligada també a la seva formació i vocació professional d'arquitecte. Com hem dit abans i com es va posar magníficament de relleu en la conferència anterior de l'Eduard Riu, un dels comissaris de l'any Puig i Cadafalch, per a la seva creació arquitectònica, per a la seva comprensió i el coneixement dels fonaments de l'arquitectura, Puig i Cadafalch considerava essencial l'estudi de l'arquitectura antiga i medieval, amb un interès especial per l'arquitectura romànica, però en general per l'evolució de les formes arquitectòniques en conjunt. La seva obra fonamental, que consolida el seu prestigi, és la publicació entre 1909 i 1918 per part de l'Institut d'Estudis Catalans dels quatre volums de l'arquitectura romànica a Catalunya, en col·laboració amb Antoni de Falgueres i Josep Godoy. El primer volum, precisament, dedicat als precedents, publicat l'any 1909, tracta dels vestigis coneguts aleshores de l'arquitectura romana a Catalunya, defensant en aquest moment la idea d'un lligam amb els orígens de l'arquitectura romànica que posteriorment desplegaria a partir d'aquest punt la seva pròpia creativitat. Com a complement de la seva tasca investigadora de l'arquitectura medieval i de la seva projecció arquitectònica, no podem deixar d'esmentar, encara que sigui de passada, la seva participació clau en importants projectes de recuperació i restauració arquitectònica d'importants conjunts patrimonials com els de Terrassa, Cuixà, Montserrat, Sant Benet de Bages, Sant Joan de les Abadesses o el propi Palau de la Generalitat. Puig i Cadafalch que sol considerar com a arqueòleg, però la seva recerca arqueològica és sobretot concebuda des de la perspectiva de la història de l'art i de les formes arquitectòniques i sobretot com a arqueologia monumental, partint de l'estudi dels exemples concrets de l'arquitectura medieval i antiga a la zona d'estudi, bàsicament circunscrita a l'actual Catalunya, però bé que pel que fa a l'arquitectura romana, el primer monument analitzat per Puig i Cadafalch va ser el sepulcre romà de Favara, al Baix Aragó, ja dins la província de Saragossa.
però jo, tot això ja es va tractar també en la conferència anterior, a partir d'aquests estudis inicials, començats encara com a estudiant, o ja en la seva maduresa com a investigador en la seva recerca en torn del conjunt paleocristià i medieval de Gara, en Terrassa, que va continuar al llarg de tota la seva vida. La tasca investigadora reflectida en els volums de l'arquitectura romànica, reconeguda amb el Premi Martorell ja en 1907 i posteriorment objecte de reconeixement acadèmic i prestigi internacional, es va completar, una vegada finalitzada la seva etapa més activa en la política i l'activitat pública, amb altres publicacions importants com la reedició i la revisió d'aquest volum introductori sota la forma de la monografia titulada L'arquitectura romana a Catalunya, que es va publicar ja durant la República l'any 1934 i que va poder incorporar totes les importants novetats aportades per la investigació arqueològica en els decennis entre 1909 i 1934. Entre d'altres llocs en la pròpia Empúries. I representa també una nova interpretació d'aquesta arquitectura romana deslligant-la d'aquest origen del romànic en terres catalanes. Els seus treballs sobre els orígens i l'evolució del romànic es prosseguiria igualment amb posterioritat a la Guerra Civil, quan a la tornada de l'exili l'any 42 va ser marginat i apartat completament de la seva professió d'arquitecte com a represàlia per la seva trajectòria política per part del règim franquista, a diferència d'altres personatges de la Lliga que no van tenir aquesta situació. En aquest context, molt ràpidament presentat els objectius principals de la seva trajectòria investigadora, què va significar per Puig i Cadafalch l'oportunitat d'encetar un projecte potent d'excavacions arqueològiques a Empúries, més enllà d'aquest paper simbòlic que pogués haver assumit l'antiga ciutat dins de l'ideal innocentista? Recordem que en aquell moment cronològic, d'inicis del segle XX, es comptava bàsicament amb un coneixement erudit de l'antiga ciutat grega romana, a partir sobretot de les dades de les fonts escrites, completat només amb alguns escassos restos visibles, i les troballes, algunes d'elles destacables, com les que veiem aquí, del retrat de bronze conegut com la Dama Flàvia o el mosaic d'Ifigènia, produïdes de manera fortuïta o, més sovint, degudes a excavacions no controlades realitzades amb l'únic objectiu de recuperar objectes per a ser venuts a antiquaris o col·leccionistes i en ocasions que arriben a diguem, els fons de museus, com el cas de la Seu de Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya, instal·lat a Sant Pere de Galligans, on veiem una de les vitrines de principis de segle retratada per Josep Esquirol, on veiem objectes procedents d'aquest espoli sistemàtic de les necròpolis empuritanes que s'estava produint en aquest context cronològic de finals del segle XIX, inicis del segle XX. L'erudició sobre la història de l'antiga ciutat i l'estudi de les troballes conegudes, més enllà de les referències més velles a la situació de l'antiga ciutat que poden remuntar al segle XV i als escrits i descripcions de viatgers, es concretava sobretot en obres ja de ple segle XIX, superant en rigor la primera monografia de l'escalenc Josep de Maranges, el 1803, com és el cas de l'obra del francès Llobert de Passà, de 1823, que inclou un primer plànol topogràfic amb la situació del jaciment i els seus diferents nuclis, amb les poques restes que llavors es coneixien, o ja més tard les obres de Joaquim Botet i Sisó, de 1879, que torna a utilitzar el mateix plànol de Llobert de Passà, adaptant-lo per assenyalar les restes que ell coneixia, i Josep Pella i Forgas, el 1883, amb la coneguda història de l'Empordà, que en aquest cas inclou un plànol nou, un plànol elaborat per l'escalenc Josep Poch, on situa també les estructures, poques estructures que aleshores eren visibles i conegudes. El coneixement disponible estava basat principalment en els textos clàssics i en restes epigràfiques, numismàtiques i en altres troballes com les que hem vist anteriorment. Les úniques excavacions regulars realitzades havien estat les promogudes des de la Comissió de Monuments de Girona en 1846 i 47, a la zona de la que anomenem la Basílica Paleocristiana, una cel·la memoriae d'època tardana que al voltant articula tota una zona de necròpolis, unes excavacions a les que finalment es va decidir, la comissió va decidir no donar continuïtat, aduint que els resultats assolits no complien les expectatives plantejades, que no sé quines devien ser, tot i que es varen recuperar peces de l'entitat del sarcòfag de les estacions que veieu a la imatge, que avui s'exposa a la Seu del Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya. A part de les restes posades al descobert per aquestes excavacions o la part superior d'alguns trams de la muralla romana que sempre havien restat visibles, poca cosa es coneixia de la realitat arquitectònica i urbanística dels nuclis grec i romà d'Empúries. No? L'activitat dels enginyers del Servei Hidrològic i Forestal, que són els encarregats dels treballs de fixació de les dunes en el litoral empurità,
a partir ja dels darrers anys del segle XIX i en els inicis del segle XX, i que prosseguiren fins i tot una vegada iniciades les excavacions de la Junta de Museus, va comportar la destrucció d'estructures a l'est de la ciutat grega com a conseqüència de la construcció de la carretera litoral i la destrucció de tombes sense cap mirament a la zona del Portitxol, ja molt castigada per l'activitat espoliadora dels buscadors d'objectes. Una part de les troballes varen ser exposades a l'edifici construït a Sant Martí d'Empúries per a l'ús d'aquests regiments, aquestes que veiem, d'aquests enginyers, perdó, són aquestes que veiem a la imatge i que posteriorment passaran a formar part també del fons del Museu Arqueològic, avui Museu Arqueològic de Catalunya. També en aquest mateix període, Pere Villanueva, que era un propietari benestant de l'Escala, començà a fer excavacions privades en els terrenys de la seva propietat, descobrint parcialment els mosaics i restes de murs d'una de les domus més conegudes de la ciutat romana. Aquí veiem unes imatges de Josep Esquirol d'aquestes excavacions de Pere Villanueva, on es veu la manera com excavava aquest senyor, aquest propietari, fent un forat per descobrir un paviment i fent un piló, una muntanyeta de terra al costat. I comences a entendre aquestes referències que llegint els diaris de Gandia quan parlava, queixant-se de l'excavació d'aquests munts, sempre parlava dels munts i amb aquesta imatge queda visible. No? Aquestes excavacions no permetien veure en conjunt els mosaics, però bueno, van continuar durant bastants anys fins a que els terrenys on es troben aquests mosaics i en general la casa, aquesta casa número 1, la casa Villanueva, que es coneix, va també ser comprada per part de les institucions, per part de la Junta. A partir de 1907, Puig i Cadafalch es planteja, en el cas d'Empúries, la possibilitat de desenvolupar un projecte amb una perspectiva de futur, de llarg abast, una veritable empresa arqueològica, que permetés la recuperació patrimonial de les restes de la ciutat, la seva protecció i salvaguarda, i un estudi per a ell privilegiat a partir de noves restes posades al descobert en extensió d'un exemple excepcional d'urbanisme i d'arquitectura antiga, grec i romà, o hel·lenístic i romà, que era el que a ell particularment li interessava com a investigador. I la possibilitat de difondre-ho no només a nivell científic, sinó també a la societat que aquí sí, en aquest cas sí, podria ser capaç d'apreciar-les en el seu valor simbòlic d'acord amb el context ideològic del moment. Sens dubte, l'ambient cultural del noucentisme degué tenir influència en la decisió que finalment va adoptar la Junta de Museus, on la proposta de Puig i Cadafalch va rebre el recolzament total de Prat de la Riba, enfront d'altres posicions que defensaven una altra destinació dels recursos de la Junta per adquirir peces destinades als museus que llavors estaven formant, entre ells el de la Ciutadella, però Puig i Cadafalch estava sincerament motivat i podríem dir que entusiasmat davant de l'oportunitat de poder conèixer de bell nou les evidències arquitectòniques d'una ciutat antiga i el poder marcar-les en un coneixement més complet d'una trama urbana de la qual era possible recuperar les traces. Un interès que en aquest cas és bàsicament científic i no d'utilitzar simplement l'arqueologia com un recurs legitimador d'una ideologia o d'una nova concepció d'un país. Tot això queda perfectament reflectit en la manera com es van desenvolupar els treballs, igualment en el registre acurat d'aquests que trobem en els diaris d'Emili Grandia. En 1907, doncs, Puig i Cadafalch proposa a la Junta l'inici de les excavacions amb una premissa prèvia absolutament necessària per assegurar la seva continuïtat, l'èxit del projecte i la conservació de les restes, com serà l'inici de la compra dels terrenys on la ciutat es troba. Això motiva ja la presència de Puig i Cadafalch, tal com ens diu Gandia, en Empúries en l'any 1907. Ell, com a investigador, era bon coneixedor dels estudis i coneixements precedents a les que abans hem fet al·lusió i de les restes i troballes fins aleshores documentades. Aquí veiem les restes de les muralles que eren sempre visibles fins a aquell moment. I tot això queda de manifest a l'article de síntesi que publica en el primer volum de l'anuari de l'Institut d'Estudis Catalans, corresponent a 1908, un llarg article que parla de totes les referències de les fonts escrites, d'aquests textos erudits anteriors, de les restes visibles, però el fet de que va ser publicat ja dins el 1909 li permet integrar també alguns dels resultats incipients de les excavacions tot just començades. Puig i Cadafalch, com hem dit, aconsegueix imposar la seva voluntat a la Junta amb el recolzament de Prat de la Riba i amb dos passen a formar part de la Comissió de les Excavacions d'Empúries, juntament amb en Jesús Pinilla, encarregada de promoure la compra dels terrenys i planificar l'inici dels treballs. Veiem a la foto de dalt, que és ja clàssica, feta per Josep Esquirol, aquest fotògraf escalenc, la primera visita dels membres de la Junta, de tots els membres de la Junta a les excavacions, diguem,
portats per l'entusiasme de Puig i Cadafalch, que per veure aquestes excavacions que havien començat el dia 23 de març de 1908 en una de les dues finques comprades en primer lloc, on es trobaven les restes del portal de la muralla sud de la ciutat romana. A sota, l'altra foto ens mostra una visita prèvia de Puig i Cadafalch i de Josep Pijoan, també membre de la Junta, juntament amb els membres de la primera Junta Delegada a l'Escala, creada per a facilitar la gestió de les compres dels terrenys i de l'organització dels treballs. Aquí veiem, juntament amb en Pijoan i en Puig i Cadafalch, en el metge de l'Escala, en Rossend Pi, i en el constructor Josep Poch, i també em dedique d'aquesta Junta local. També formava part inicialment Joan Jordi, i més tard va substituït amb la incorporació de Joan Pi, també metge, fill d'en Rossend Pi, Joan Pellicer i en Pere Villanueva. En aquestes fotos veiem, en les fotos que veiem a continuació, veiem uns altres protagonistes importants, essencials, d'aquesta primera etapa inicial. A dalt veiem a Manuel Cazurro, que era aleshores catedràtic de l'Institut de Girona, naturalista, col·leccionista i aficionat a l'arqueologia, que va ser encarregat per la Junta de la Inspecció dels Treballs i, sobretot, el personatge que veiem a sota, que és Emili Gandia, conservador del Palau Reial i del Museu de la Ciutadella, que va ser encarregat de portar a terme i dirigir tots els treballs d'excavació a realitzar per part dels treballadors que van ser contractats per fer les excavacions. Portant en conjunt una estructura organitzativa molt clara, amb aquest paper essencial de Gandia com a responsable directe dels treballs i que assegurés el bon funcionament del projecte. Alguns documents que estan en l'arxiu Gandia, que se conserva una part a Barcelona i una altra part a Empúries, que ens testimonien doncs, aquesta formació, aquesta decisió de crear aquesta junta local per facilitar totes les gestions de compra dels terrenys, d'organització dels treballs, i en la dreta veiem el que va costar la compra d'aquests dos primers terrenys, no? 13.062 pessetes i 50 cèntimos. Altres imatges que ara mateix són icòniques, no? d'aquests moments inicials de les excavacions d'Empúries, que van tenir lloc en aquesta porta d'entrada meridional de la ciutat romana fetes per Puig i Cadafalch, que ens deixen veure la manera de treballar aquest sistema de les vagonetes i de les vies, que si estigués aquí l'Eduard Rio us parlaria perquè l'entusiasma aquest tema de com Puig i Cadafalch introdueix també unes metodologies, unes tècniques d'excavació que evocava, no? reflectien el que s'estava produint en l'excavació d'altres jaciments d'altres zones del Mediterrani Oriental o del Pròxim Orient per sistematitzar els treballs, per fer-los més eficients, no? I aquest sistema de les vagonetes és el que es va utilitzar en Empúries durant tota aquesta etapa, no? I a la imatge de la dreta amb aquest treballador amb la barretina arrastrant la vagoneta a punt d'entrar per la porta de la ciutat romana, doncs també és una imatge que s'ha repetit moltes vegades. Altres fotografies preses també per Josep Esquirol o ja per Emili Gandia i que estan incloses en els diaris d'excavació que ell any rere any va anar fent i on anava documentant no només els treballs arqueològics i les estructures que anava deixant al descobert, sinó tota la sèrie de circumstàncies que es buscaven, que envoltaven els treballs, com les visites dels responsables científics, com és el cas de Puig i Cadafalch, altres visites i altres esdeveniments que podien tenir lloc contemporàniament als treballs arqueològics. També un exemple estret de l'arxiu Gandia, un dels números de la Veu de Catalunya, on veiem la ràpida repercussió d'aquests primers treballs arqueològics en la premsa més lligada al moviment noucentista, a l'espírit de la Lliga. Poc temps després de l'inici d'aquests treballs a la ciutat romana, l'interès de Puig i Cadafalch i l'interès de les excavacions es va desplaçar completament a la segona de les finques que s'havien comprat en aquest primer any i concretament una finca que abastava, on estan situades una bona part de les restes de la ciutat grega i sobretot la part meridional de lo que avui anomenem la Neàpolis. Aquí veiem ja les muralles de sud de la ciutat grega ja completament excavades, amb la porta d'accés a la ciutat, i immediatament a continuació es va passar ja a treballar
en el que és la principal zona religiosa, la zona dels santuaris de la Neàpolis, situades a tocar de la muralla. Veiem unes imatges també molt conegudes de l'inici de l'excavació d'aquesta zona, ja en el primer any de les excavacions, en 1908, i que van proseguir en les campanyes següents. Una, diguem, dels troballes clau es va produir tot just el segon any de les excavacions, al final del segon any de les excavacions, el 1909, a la tardor, quan es va localitzar el conjunt escultòric del qual forma part la coneguda estàtua de l'Esculapi d'Empúries, una estàtua, avui sabem que helenística, que es va considerar durant molt de temps com una representació del déu Asclepi, del déu grec Asclepi. Ara hi ha altres opinions polèmiques sobre la interpretació de l'estàtua, sobre les quals no entraré ara. Aquí veiem, perdó, una imatge de la cisterna, la gran cisterna situada en la terrassa alta de la zona dels santuaris, que és excavada en aquest moment i que és precisament on es va trobar una part d'aquesta estàtua, concretament la part del tors, la part del bust d'aquesta representació de la divinitat. Es va trobar, com ja diu aquí, el 25 d'octubre de 1909, veiem alguna imatge encara amb les restes in situ i les anotacions que Gandia va anotar en el seu diari, amb un petit croquis, un petit dibuix, per indicar les dimensions de la troballa. Posteriorment, en els dies següents de trobar aquesta part superior de l'estàtua, l'excavació va proseguir per retirar les terres que cobrien la part superior del templet que cal atribuir al culte d'aquesta divinitat. Veiem també imatges que figuren en el diari de Gandia i també fotografies preses per l'Esquirol del moment de la troballa de la part principal d'aquesta escultura, la part corresponent al cos, vestit amb els drapatges, que es va trobar tombada precisament sobre l'espai de l'antic temple i que aquí veiem tot just aixecada en el mateix lloc de l'excavació. Novament el diari de Gandia documenta aquestes troballes excepcionals, no només el cos i el tors, sinó també altres elements que formaven part de la mateixa estàtua, com els braços o altres elements escultòrics que es van trobar en aquests mateixos dies i que formen part d'un mateix conjunt d'escultures, quasi totes d'època helenística, i que potser es van anar a replegar per la seva amortització ja en una època d'abandonament de la ciutat grega. Aquí veieu també aquest cap, avui sabem d'Apolo, però interpretat inicialment com d'una divinitat femenina, Venus o Diana, i els peus que pertanyen també a aquesta mateixa imatge, una estàtua de dimensions mitjanes, i altres elements, l'altar, una pica d'ablucions, més que un altar, que estava situada també pertanyen també al temple, i altres elements que pertanyen també a aquest mateix conjunt. Realment aquesta troballa va ser un cop de sort que va acabar de reafirmar la conveniència d'aquesta nova empresa començada tot just l'any anterior per part de Puig i Cadafalch i de Emili Gandia. Va tenir un ressò molt important la seva troballa, fins i tot a nivell local, i així es veiem com ja va estar exposat fins i tot unes hores a l'Escala, on es van muntar les dues peces principals de l'escultura, i des d'allà després es va traslladar a Barcelona. Veiem també el reflex, el ressò a la premsa del moment de la importància d'aquesta troballa. Sens dubte la troballa de l'Esculapi va ser un revulsiu que va ajudar a consolidar el projecte empurità de Puig i Cadafalch. L'estàtua una vegada a Barcelona, on es va exposar en el Museu de la Ciutadella, es van fer diverses còpies, algunes integrant els elements que es van trobar a part, es van trobar trencats a part, com és el cas dels braços. Una d'aquestes còpies precisament es va portar a l'Escala en una experiència que va durar bastant poc temps d'una exposició que es va muntar a l'Escala, al Museu Emporium, i després va passar, també aquesta còpia va estar també exposada a Empúries. Però hem d'esperar a la restauració realitzada en 2007, em sembla, en el que es van recol·locar aquests elements de l'escultura poc abans del seu trasllat
des de la seu de Barcelona del Museu d'Arqueologia de Catalunya, on ha estat exposada fins a l'any 2008, fins a Empúries, donant resposta a una reivindicació de fa molt de temps de la gent, diguem, de l'Escala i de l'entorn local, de recuperar aquest element emblemàtic del passat grec d'Empúries, que tornés a estar exposat en el jaciment i que va constituir un dels actes, l'acte inicial dels actes de commemoració del centenari de les excavacions d'Empúries l'any 2008, i es va fins i tot preparar una sala expressament per mostrar aquesta escultura i contextualitzar-la i exposar-la juntament amb els altres elements escultòrics als quals ens hem referit. L'entusiasme de Puig i Cadafalch, per totes les restes que s'anaven descobrint, facilitar que les excavacions fossin visitades per la Junta de Museus, pels membres de la Junta de Museus en diverses ocasions, per altres personatges. Com veiem en la foto de dalt de la dreta, veiem Puig i Cadafalch juntament amb en Josep Pijoan, l'arqueòleg alemany Adolf Sulten, molt interessat per aquests primers resultats de les excavacions d'Empúries. Ell havia fet alguns sondejos previs a la ciutat. També veiem en Manuel Cazurro i en Pere Villanueva. A l'esquerra, les imatges de Josep Esquirol, de la visita del president de la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba, que va visitar les restes en 1913, i altres visites també de la Junta de Museus i de l'Associació d'Arquitectes de la qual era president en Puig i Cadafalch, que també van ser arrastrats per veure el progrés de les excavacions. A partir de les dades de les excavacions, de les dades recollides personalment, de les dades que li transmetia en Gandia, Puig i Cadafalch va començar a elaborar els primers estudis en la part que a ell més li interessava, com ja va remarcar en la conferència anterior l'Eduard Riu, que el seu interès principal és en les evidències arquitectòniques, l'estudi dels monuments, l'estudi de les restes de l'arquitectura, en aquest cas helenística d'Empúries, i també de l'urbanisme. Aquí veiem aquests primers plànols d'interpretació de tots aquests elements arquitectònics de la part dels santuaris de la ciutat, en el qual van anar incorporant totes les restes que anàvem deixant al descobert les excavacions al llarg de les primeres campanyes. Per exemple, veiem a la dreta les restes del temple atribuït generalment al culte de Serapis, que és una construcció ja d'època més recent, d'època ja romana, que es construeix dintre de la gran plaça porticada situada a la part oriental d'aquest sector. Aquests estudis de Puig i Cadafalch, aquestes restes que van deixar al descobert les excavacions, han estat la base de la interpretació de tot aquest sector durant molts anys. Ha sigut el fonament a partir del qual han partit tots els estudis que s'han realitzat d'aquesta zona, que han, lògicament, afegit nous matisos, afegit noves informacions, com per exemple les excavacions que es van realitzar en aquesta zona dirigides per l'Enric Samartí en els anys 80 i 90 del segle passat, i que permeten avui entendre o establir millor la seqüència evolutiva d'aquest sector. I veiem la planta que correspon a aquesta fase helenística que a Puig i Cadafalch tan interessava, amb una reconstrucció, diguem, en tres dimensions de com podia ser l'aspecte d'aquests templets, un dels quals dedicat al culte d'aquesta divinitat representada amb l'estàtua coneguda com l'Asclepi. És simplement per remarcar que tampoc ha canviat molt, vull dir, és la base del coneixement d'aquesta zona, lògicament és una zona ja excavada en gran part, són les referències contingudes en els diaris de Gandia i els estudis de Josep Puig i Cadafalch. En aquesta imatge de l'esquerra, que jo crec que és Puig i Cadafalch, però es veu molt malament, però m'imagino que és ell, apareix sentat en una taula al costat de la caseta que servia en aquell moment, encara no estava el museu en funcionament, per guardar les eines de l'excavació en aquest sector meridional de la ciutat grega, i se li veu sentat recollint tota diguem la informació de les excavacions, i també a través dels diaris de Gandia, que veiem en el document de la dreta, que la Junta de Museus els demana per veure, diguem, destacant el seu valor per conèixer tot el progrés, la documentació de les excavacions. Puig i Cadafalch els primers anys va estar
va viatjar diverses vegades a Empúries, va seguir bastant diguem l'evolució dels treballs, estava en contacte amb Emili Gandia, no només a través d'aquestes visites, sinó també a través de correspondència o de les visites del propi Gandia al Puig i Cadafalch en els seus desplaçaments a Barcelona, quan anava a portar peces o quan ja finalitzava la campanya. En aquestes primeres etapes, diguem, la vinculació de Puig i Cadafalch amb tot el que s'estava fent a Empúries era estreta. Després, lògicament, segons s'anava complicant la seva vida pública i política, lògicament aquest contacte va continuar existint sempre, però se va anar espaiant una mica més i al final pràcticament anava una vegada a l'any i fins i tot en els últims anys el contacte amb Gandia era quan Gandia anava a visitar-lo i li informava complidament de totes les novetats. No? La majoria de les millors fotos que conté de les excursions d'Empúries, entre elles les fetes per Esquirol i les fetes per Gandia, corresponen als primers anys de les excavacions, les primeres campanyes, qual també és una mostra de l'entusiasme d'aquests primers moments de l'excavació. Els treballs arqueològics, per això, van anar continuant des del sector meridional de la ciutat, avançant per els carrers principals de l'urbanisme d'aquest petit nucli de la Neàpolis, i entrant a excavar en algun dels sectors de cases i de locals a banda i banda del carrer, fins a arribar a l'excavació de l'Àgora i de l'Estoa al voltant de 1914-1915, també una part essencial de l'urbanisme de la ciutat, un dels edificis més monumentals com és el de l'Estoa, molt mal conservat, i avançant finalment fins al límit nord del nucli i en el contacte amb la zona de portuària, que és aquesta imatge que veiem a la dreta, amb aquest penya-segat que marca el límit de la ciutat. És aquest extrem es va excavar ja en les últimes campanyes en les quals que van estar dirigides per Puig i Cadafalch abans de que deixés les seves responsabilitats dintre de la Mancomunitat i també com a director científic d'Empúries, des de la Junta de Museus. Una imatge, que veiem aquest sistema de les vagonetes, no? Els famosos giratoris dels que parla Gandia tant en els diaris, perquè ell sempre al principi de cada campanya és una cosa que l'obsessiona explicar com es disposa tot el sistema de vagonetes que facilités de la manera millor l'evacuació de les terres de l'excavació en direcció al mar, s'anaven abocant en direcció al mar per a formar els terraplens que encara ara formen el límit de la platja davant d'Empúries, no? Formats en gran part en aquestes terres de l'excavació. Uns giratoris que permetien connectar diversos trams de vies, tota una enginyeria de vagonetes, i que realment va permetre avançar molt ràpidament en l'excavació en extensió de la ciutat. No? Es diu que l'interès principal de Puig i Cadafalch és bàsicament aquesta excavació en extensió, no? De les restes d'arquitectura, restes d'edificis i de l'urbanisme, que ell no es va preocupar des d'una perspectiva més arqueològica, diguem, més purament arqueològica, d'estudiar doncs, l'evolució de la ciutat, anar a buscar les evidències del moment inicial de l'establiment grec, però és relatiu això, perquè quan tu veus els diaris de Gandia, Gandia s'esforça sempre que pot en profunditzar fins als nivells que la conservació de les estructures li permet, per arribar als nivells més antics, en alguns casos arribant fins i tot fins a la roca natural, en el desig de documentar doncs, aquesta estratificació dels nivells de la Neàpolis per confirmar l'antiguitat del moment fundacional d'aquest sector i veure doncs, l'evolució de la cultura material, que és la que permetia establir doncs, aquesta diferència cronològica dels estrats, entesos des d'una perspectiva estratigràfica incipient, incipient que avui ens sembla simplista, sobretot quan coneixes la complexitat estratigràfica que té la Neàpolis per excavar, però que en aquest moment realment era un avanç, l'aplicació d'aquest mètode estratigràfic a una excavació d'arqueologia clàssica com és Empúries. No? I veiem aquestes estratigrafies reflectides en els diaris d'excavació amb colors i tractant de caracteritzar cada una de les capes, no només per la seva composició, sinó també per els materials que hi ha Gandia que se van anar formant com a arqueòleg gràcies a aquest treball any darrere d'any com a responsable de les excavacions, doncs anava anotant en els diaris. Diaris que van, a partir d'un cert moment, il·lustrats amb aquests dibuixos que veieu. És una petita mostra dels dibuixos que acompanyen
els nombrosos volums de diaris manuscrits d'Emili Gandia, on veiem precisament aquí exemples de ceràmiques que proven les fases més antigues fundacionals de la creació del nucli de la Neàpolis. Aquests sondejos, aquestes estratigrafies excavades per Gandia, no era una iniciativa sola d'ell, sinó que el propi Puig i Cadafalch, que estava conforme com que s'hi fessin aquests sondejos, tot i que no era l'objectiu principal que ell buscava en les excavacions, però també ho considerava de gran interès i, per tant, programava en Gandia la realització d'aquests sondejos, els discutia amb ell, com el propi Gandia ho explica, i són dades importants per conèixer durant molts anys, juntament amb alguns sondejos de Martín Almagro, eren les úniques dades que teníem dels nivells més antics de la Neàpolis. Ara tenim la sort que hem fet excavacions recents que les hem pogut veure ja amb una metodologia més actualitzada. Però de totes maneres, aquests materials continuen sent un testimoni molt important. I no només dibuixos de materials, els diaris de Gandia, des del primer any i fins al final, contenen aquests croquis, aquests dibuixos que són increïbles, que es poguessin fer així, Gandia anava reflectint totes les restes, sempre totes, absolutament totes les restes que anaven quedant al descobert per les excavacions i que són un instrument bàsic, essencial, per poder localitzar després les referències que trobes en els diaris a l'excavació de cada un dels locals. Amb aquests plànols tu pots localitzar perfectament les troballes o les dades estratigràfiques que esmenta després en el text dels diaris. Uns croquis que van anar integrant totes les restes que s'anaven descobrint. Fins ja en els últims diaris, doncs, veiem gairebé tota la trama d'estructures descoberta, exceptuant els sectors que encara restaven per excavar i que es van completar ja en la dècada dels anys 30, ja sota la direcció de Pere Bogimpera. Tots aquests croquis, tota aquesta informació, per a Puig i Cadafalch, que era una informació molt valuosa per als estudis que després el volia realitzar, no va poder aprofitar també les fotos aèries, perquè en aquest cas es van realitzar amb posterioritat a la seva, que ell va deixar de ser ja responsable de les excavacions. Aquí veieu algunes de les primeres fotos aèries de les excavacions, que reflecteixen també tot aquest entramat d'estructures que s'havia anat deixant al descobert. La de l'esquerra és el vol aeri fet per Josep Maria Co i que està en l'arxiu del Centre Excursionista de Catalunya. És un vol que va fer un aficionat a la fotografia de 1926. A la dreta, les famoses fotos fetes per el Zeppelin que va enviar a la Divisió Aeronàutica Naval, unes fotos ja més parcials, no generals, però també de gran interès. I les més conegudes, ja les del 1929, que estan al fons de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, que mostren també aquesta abans de les excavacions i gran part del que és l'edifici de l'antic convent Servita, que es va construir a Empúries a l'inici del segle VII, està en ruïnes encara, però ja veiem l'edifici del museu, del primer museu al qual em referiré més tard. A partir de totes aquestes informacions, les recollides directament per en Gandia, els croquis també que aportava el Manuel Cazurro i sobretot totes les planimetries que ell com a arquitecte se va preocupar que es fessin any darrere any per recollir les estructures arquitectòniques que les excavacions anaven descobrint, doncs es van anar publicant aquests planos que veieu, a baix el plano fet i que es va incorporar en el volum de 1908 de l'Anuari d'Estudis Catalans, fets per en Busquets, per un arquitecte tècnic col·laborador de Puig i Cadafalch, i que després se van anar completant per part d'altres col·laboradors de Puig i Cadafalch en aquestes tasques de planimetria, com en Godall i altres arquitectes, i que van permetre incorporar aquestes imatges als estudis que anava publicant en l'Anuari d'Estudis Catalans. La planta general de la Neàpolis, a partir d'aquestes planimetries inicials, no es va completar fins als anys 30 per part d'en Gudiol i es va publicar ja després de la guerra i un plano general que ha estat la base i el que s'ha utilitzat fins ara, perquè no en tenim encara una planimetria general millor, espero que aviat tindrem una, estem treballant en això, és el que ha servit de base per als estudis ja més recents sobre l'urbanisme i l'arquitectura de la Neàpolis, com és el cas de la monografia de Joaquim Ruiz d'Arbulo i de Ricardo Mart,
que van partir d'aquesta planta feta per Budiol a partir de tots els treballs previs de Puig i Cadafalch i dels seus col·laboradors. Com a arquitecte no només volia planimetries, també el volia tenir en relleu i va encarregar una maqueta que se va anar fent de mica en mica, on veiem el mateix, en aquest cas, doncs, en volum. Una maqueta feta per l'escultor Font i que es va estar exposada en aquesta seu a Barcelona durant molts anys, ara la tenim a Empúries i actualment està en restauració i esperem que formi part d'aquesta exposició que fem aquest estiu sobre Puig i Cadafalch per mostrar-la de nou, perquè és un testimoni d'una època que fins i tot a nosaltres de vegades trobem informació interessant. Mira, com es veu aquesta paret, que no sabíem en quin moment s'havia descobert. És una maqueta que se'n va anar fent al llarg dels anys i fins i tot, en posterioritat a la Guerra Civil, Almagro la va completar, perquè veiem el que és l'edifici del museu, amb la reconstrucció de l'església del convent, que ja està també reflectida en l'estat actual de la maqueta. En l'inici de les excavacions, com he dit abans, l'edifici del convent Servita estava tot en ruïnes. He posat aquestes imatges perquè són de l'arxiu del Centre Arqueològic de Catalunya, que són poc conegudes, almenys jo no les havia vist gaire sovint, que mostren l'estat ruïnós d'aquesta església, que avui, com he dit, és la sala principal del museu, i podem veure fins i tot l'interior, no? Amb aquestes capelles laterals que havien format part d'aquesta nau de l'església de Santa Maria de Gràcia del convent Servita. Sobre les ruïnes d'aquest convent, a partir de pocs anys després de l'inici de les excavacions, Puig i Cadafalch i la Junta de Museus decideixen que és el moment de crear o d'edificar un edifici per donar servei a les necessitats de les excavacions, a les necessitats de residència del responsable de les excavacions i dels visitants que venien des de la Junta, com és el seu cas, per visitar les excavacions, i també per disposar d'un espai d'exposició de les troballes de les excavacions als visitants que de mica en mica anaven acostant-se fins a Empúries. Aquí veiem una imatge d'aquest edifici, en el qual no està clar que Puig i Cadafalch intervingués directament, segurament ho va encarregar als seus col·laboradors, com el propi Godall, i es va construir sobre les restes d'aquest convent Servita, reproduint bastant els espais d'una part d'aquest monestir i també la torre característica que s'aixecava també en l'edifici anterior. Com he dit, un dels espais d'aquest edifici, que aquest any compleix 100 anys de la seva inauguració, es va començar en 1915, es va acabar les obres en 1916, però no es va poder inaugurar fins al juliol del 1917, ja pocs dies abans de la mort d'en Prat de la Riba i de l'arribada de Puig i Cadafalch a la presidència de la Mancomunitat. Era una instal·lació molt senzilla, en l'espai que avui és la biblioteca, on no podia faltar la reproducció de l'estàtua d'Asclepi amb els dos braços, segurament és la mateixa còpia que havia anat al Museu de l'Escala i quan aquest es va tancar, doncs va anar cap a Empúries, és la que veiem aquí, i vitrines i altres objectes que en aquest cas havien quedat a Empúries i no s'havien traslladat a Barcelona al Museu de la Ciutadella. Veiem aquí Emili Gandia ja una mica gran i veig que la biblioteca tenia els mateixos problemes d'humitat que continua tinguent ara. Bé, aquest el primer nucli de l'edifici del museu, simplement una imatge actual, per veure com després se van anar incorporant altres cossos d'edificació, amb una primera ampliació de les instal·lacions del museu, iniciada ja per Pere Bojimpera en el 1936, però que es va completar ja amb el Magro en els anys 40, que és on està ara la sala de l'Asclepi, i finalment hi ha la nau de l'església reconstruïda a principis dels anys 60 sota la direcció ja de Martín Almagro i que és l'espai principal, la sala principal de l'exposició permanent. La vegada que anaven progressant les excavacions, i ja des de molt aviat, perdó, Empúries es converteix en l'objectiu de les visites d'aquest associacionisme cultural i excursionista que estava tan actiu en aquesta etapa. Aquí veiem el viatge en el vapor balear, de quasi un centenar, més d'un centenar de membres del Centre Excursionista de Catalunya. Perdó, és que és un constipat terrible. I acompanyats per el propi Puig i Cadafalch, que les van explicant
totes les restes de les primeres campanyes d'excavació. Sí, doncs sí. Un altre exemple d'una visita, en aquest cas de l'Ateneu Enciclopèdic i Popular en l'any 1910, que va tenir doncs, el seu ressò a la premsa del moment, en aquest cas l'Església de la Torratxa. No? Un altre retall de diari, on veiem un altre cas d'una associació professional, en aquest cas de periodistes de Girona, que van a visitar les excavacions. De mica en mica, totes aquestes visites, que van acabar sent organitzades també per iniciativa privada, doncs van fer que Empúries esdevingué un destí turístic, cosa a la que també reaccionaren la gent de l'Escala, i és l'exemple de la fonda que estava en una de les fondes que estava en nucli urbà, decideix crear un establiment després transformat en hotel, que és l'origen de l'Hotel Empúries, de l'Hostal Empúries, que aleshores com a restaurant es deia Villa Teresita i que és un dels exemples d'hotels més antics de la Costa Brava. I bueno, aquesta imatge és molt divertida perquè realment el canvi respecte al moment actual és increïble, no? De tota aquesta zona. No es veu ni un arbre, quasi. A més d'aquestes visites d'associacions culturals, també comencen les visites escolars, no? Un ingredient essencial del nostre públic visitant, com són els escolars, atrets per la possibilitat de veure en directe les restes d'una ciutat grega i d'una ciutat romana conjuntament. Lo veiem en fotografies que cada dia les inclou en els diaris i també en aquestes fotos de l'arxiu de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, on veiem els alumnes de l'escola Horaciana que van a veure les excavacions directament i posteriorment en el Museu de la Ciutadella, en Puig i Cadafalch, les explica, en aquest cas, la troballa de l'estàtua d'Esclepi. Amb el temps, doncs, aquestes visites se'n van anar incrementant i va començar aquesta voluntat de promoció turística de Empúries, diguem, és l'origen de molta de feina que tenim que fer ara de promoció turística del jaciment i que veiem simbolitzada en aquest famós pòster editat ja durant l'època de la República i que servia doncs, per promocionar la visita. Diguem, és l'inici realment d'Empúries com a parc arqueològic visitable ja obert no només en aquestes associacions diguem, culturals, sinó en general doncs, al públic en general. L'any 1915, per motiu de la construcció del museu, va significar un any de parada de les excavacions i novament el 1922 tampoc es va excavar perquè Gandia va participar en l'expedició a la Vall de Boí per a l'arrencament de les pintures romàniques. I el veiem a dalt d'un burro, en aquesta falassa, en la imatge que veiem a sota, no? És un any que les excavacions van estar detingudes i que després es van reprendre l'any 1923, l'últim any que en Puig i Cadafalch va poder estar al front de la responsabilitat científica dels treballs. I aquí en aquest retall de diari veiem, o si ho podeu llegir, explica la visita. En aquest moment Puig i Cadafalch no es pot desplaçar en aquest moment turbulent que és just anterior al cop d'estat d'en Primo de Rivera, tot el que va passar després, doncs ell no es pot desplaçar fins a Empúries i és Emili Gandia que el visita encara en el seu despatx de president de la Mancomunitat i planifica els treballs. Vull dir, Puig i Cadafalch encara en aquest moment final continua interessat i, per tota l'organització dels treballs d'excavació. Els diaris de Gandia són un document fonamental per seguir en detall tota l'evolució dels treballs i també ho podem fer de forma bastant més sintètica en les cròniques de les excavacions d'Empúries que Puig i Cadafalch anava publicant en cada volum dels anuaris d'estudis catalans, on destacava les troballes més importants en quant a restes i també incloien l'estudi, el primer estudi, l'estudi preliminar d'alguns dels subjectes més destacables
trobats de cada campanya. Unes notes, unes primeres notes d'estudi de materials, en les quals col·laboraven també doncs, investigadors que en aquest moment estaven vinculats a l'Institut d'Estudis Catalans, com podia ser Nicolau Dolwer, en Pijuan, o el jove Pere Bogimpera en aquest moment. Veiem en aquest cas de l'anuari de 1911, on es destaca la troballa del conjunt d'armament i de les restes de la catapulta que es van localitzar al costat de la porta de la muralla de la ciutat grega, grafits, en aquest cas, sobre ceràmica, i la troballa del magnífic emblema amb la representació de peixos que s'exposa en les sales d'aquesta seu de Barcelona del MAC. En el cas del 1914, a part de la crònica de les excavacions, en aquest cas es completa amb un estudi ja més aprofundit amb propostes de restitució de les restes de la catapulta per part de Pere Bogimpera. Simplement una mostra d'aquesta continuïtat d'aquestes cròniques puritanes, fins i tot quan ja Puig i Cadafalch que estava desvinculat de la responsabilitat de les excavacions. No? Qui no sé si es llegeix bé, en el de la dreta, ja de l'any 27 a 31, ja vull dir, en Puig i Cadafalch que estava, ja havia deixat fa temps en la direcció dels treballs, on, és que no sé si jo mateixa no la llegeixo bé, que explica pues, les circumstàncies de la seva vida en aquest moment i explica... Bueno, però tot això, tot així, recull la informació a través d'en Gandia, que va ser sempre fidel al seu mestre, a Puig i Cadafalch, de tots els resultats de les darreres campanyes d'excavació que finalment entre 1926 i 1932 van quedar interrompudes. Inicialment durant la dictadura de Primo de Rivera van proseguir, però finalment l'any 26 van parar i no es van reprendre ja fins al context de la Segona República en 1932. En 1931 la tornada de Puig i Cadafalch des de França va tornar a reprendre la direcció dels treballs, però no va ser efectiva perquè molt aviat ja van quedar sota la responsabilitat de Pere Bogimpera, que serà el que ha dirigit els treballs durant l'època republicana i fins a la Guerra Civil. A part d'aquestes cròniques empuritanes que recullen els anuaris, també aquesta revista, els anuaris de l'Institut d'Estudis Catalans, és també l'instrument de difusió científica dels treballs ja més aprofundits de Puig i Cadafalch entorn a les restes d'arquitectura, a les restes d'urbanisme, que anava estudiant a partir de les excavacions. Amb aquest article sobre la zona de religiosa, la zona dels temples d'Empúries, publicat en l'anuari de 1911-12, amb aquestes plantes que veieu a la dreta, i que són les aportacions bibliogràfiques principals de Puig i Cadafalch. Es resumeixen en aquests articles de l'anuari, ja que ell no va poder, la seva vida professional i política en altres àmbits, li van impedir una de les seves ambicions, que era el poder publicar una monografia sobre Empúries, i de la qual en parlen els diaris d'excavació, i potser en els seus arxius, per alguns comentaris que he sentit, hi ha alguns treballs preliminars que anaven ja amb aquesta idea de publicar una monografia centrada en Empúries, però que no es va poder concretar mai. Hem de partir d'aquests articles publicats en l'anuari, tant aquest sobre els temples o aquest sobre la ciutat grega de la colonització grega, la colònia grega d'Empúries, que recull altres construccions de la ciutat grega d'època helenística descoberts en campanyes posteriors al volum anterior de l'anuari, com per exemple les restes de l'àgora, de l'estoa o d'estructures domèstiques, de cases corresponents a aquesta fase última de l'urbanisme de la Neàpolis. Simplement una imatge, perquè no només són aquests articles en Puig i Cadafalch, els anuaris contenen altres referències bibliogràfiques importants a càrrec d'altres investigadors, de treballs encarregats des de l'Institut d'Estudis Catalans, per exemple, de la ceràmica grega Frickenhaus, ja en el primer volum de l'anuari, a partir de los nombrosos vasos grecs coneguts d'Empúries en aquest moment. També el treball d'en Casella sobre les escultures, no només l'Esculapi, sinó altres troballes escultòriques d'Empúries, i també altres articles, en aquest cas a càrrec de Manuel Cazurro, i en un cas compartit amb en Emili Gandia, on estudien aquesta estratificació documentada a través de les excavacions i recolzada en l'estudi de la ceràmica que se recollia a les excavacions.
Ja per acabar amb aquesta referència a la bibliografia desenvolupada per Puig i Cadafalch en relació a Empúries, esmentar la reedició l'any 1934 d'aquest volum de precedents de l'arquitectura romànica, ara sota el títol d'Arquitectura romana a Catalunya, amb aquestes reflexions en el prefaci del volum que explica aquesta reedició d'aquest estudi, en el qual va poder incorporar totes les novetats que la recerca arqueològica doncs, havia fet possible en aquests decennis entre 1909 i 1934. És un volum que, a part d'incorporar aquestes novetats, també suposa una interpretació nova d'aquestes evidències que deslliga una mica l'arquitectura romana, les manifestacions de l'arquitectura romana a Catalunya, a casa nostra, del que serà l'origen de l'arquitectura romànica que, com ja deia l'Eduard Rio en la conferència anterior, ja la considera com un fenomen que ja ve creat, deslligat d'aquests precedents romans i que no, per tant, hi ha un canvi de plantejament respecte a la publicació inicial de 1909. En aquesta arquitectura romana recull els estudis sobre monuments, sobre edificis i sobre urbanisme que ja havia publicat en aquests articles precedents de l'anuari. Aquí veiem algunes fotografies, les restes de cases, aquestes imatges aèries i una planta general sintetitzada amb el conjunt del jaciment. Per tant, és el que podríem dir la síntesi final on recull tot el que ell havia estudiat de les restes empuritanes. Pel que fa a la ciutat romana, pues, recull el que es coneixia en aquest moment. A part de les excavacions realitzades en l'any inicial de les excavacions, en 1908, i d'aquestes troballes com el sacrifici d'Ifigènia i altres restes conegudes per excavacions privades com les fetes per en Villanueva o els germans Pi en terrenys de la seva propietat, que són els que veiem en la imatge, però en canvi no recull altres treballs que sí que s'havien realitzat a Empúries en els anys 20, en l'any 23, 24, quan ell ja pràcticament era fora de la responsabilitat dels treballs. No? Aquí, per exemple, apareixen les restes excavades per Villanueva, però no apareixen les restes de l'atri de la casa número 1, que ja estava en part excavat en aquest moment. Ja per tancar l'etapa final, pues, com he dit abans, en 1931 Puig i Cadafalch torna momentàniament a dirigir els treballs, però passa el relleu molt ràpidament al que serà el seu successor, en Pere Bosch i en Pere, que des de 1932 reprèn les excavacions a Empúries, completa les excavacions de la Neàpolis i, doncs, a part d'aquests treballs a Empúries, doncs, inaugura, obre el nou museu arqueològic, que és diguem, el germen del museu d'allà on estem ara, la seu de Barcelona del Museu Arqueològic de Catalunya, en l'any 1935. Aquí veiem una imatge de precisament l'acte d'inauguració d'aquest museu amb el patronat del museu que està dirigit per Puig i Cadafalch encara. I ara, com em sembla que ja estem més que passats de l'hora, no? Doncs ja fent un salt acrobàtic de gairebé 80 anys, saltem aquesta imatge, que és una imatge de l'audiovisual que avui forma part del centre de recepció de visitants, que és un audiovisual de benvinguda, on els visitants d'Empúries reben una primera informació que els prepara per la visita, les dona una primera informació de la importància d'Empúries, del que representa, de la complexitat, dels canvis en la seva topografia, la seva complexitat històrica i topogràfica amb els diferents sectors, el sector de la ciutat romana, el sector de la ciutat grega, però que també inclou una referència a aquests moments inicials, aquestes primeres campanyes d'excavació endegades per la iniciativa fonamental de Josep Puig i Cadafalch i que constitueixen pues, això, un fonament pel que esdevenir Empúries en el futur i pel que representa encara avui. I amb aquesta imatge final us animo a visitar aquest audiovisual i el que vam poder obrir la setmana passada, en aquest cas a l'espai del criptopòrtic de la Casa de Romana número 1 o Casa dels Mosaics, com la diguem ara, de la ciutat romana, que és un espai que no hem vist perquè ja va ser excavat en una etapa posterior de les excavacions iniciades després de la Guerra Civil amb Martín Malmagro, però això ja és una altra història.
i ho deixem aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna pregunta... De moment, sí, és visitable. De fet, el canvi, l'objectiu fonamental del projecte ha estat obrir aquest espai a la visita, perquè era un espai que havia reconstruït el Magro després de l'excavació, es va trobar caigut, diguem, ell va refer la coberta, i jo no sé si havia estat visitable alguna vegada, però jo l'he vist sempre convertit en magatzem de trastos vells i de materials arqueològics. Sí. I bueno, van tenir l'oportunitat de fer una reforma que era necessària perquè les vigues tenien problemes de conservació, de problemes de corrosió, s'havia de canviar la vigueria, diguem, i vam aprofitar no només per fer una reforma estructural, sinó per realment una obertura al públic d'aquest espai i incorporar recursos museogràfics, en aquest cas audiovisuals, que reprodueixen, bueno, ambienten una mica el visitant en l'espai del Critopòrtic, perquè servia, pues fan una visita virtual a la Casa Romana, no? En 3D, que avui no pot faltar, diguem, els 3D per conèixer volumètricament la casa i la seva evolució, i finalment acaba també amb una ambientació, diguem, d'un espai de banquet i de vida en el jardí. Hem aprofitat per crear un espai d'interpretació de la Casa Romana, no? Dels espais de la Casa Romana. Al ser un espai cobert és una oportunitat. Ara estem veient com podem gestionar aquesta visita, perquè a l'estiu sí que podrà ser una visita que es podrà fer en torns, és que han d'entrar en grups petits i acompanyats, no? Sí, de 25. 20, sí, 20, és que si no, no es veu bé, l'espai tampoc és tan gran. 20-25 persones és l'òptim, com a màxim. I bueno, estem una mica experimentant encara com ho fem. Ara de moment s'ha plantejat, perquè estem veient com serà la resposta del visitant, l'hem plantejat dins d'una visita a les cases romanes que inclou l'espai del Critopòrtic. I veurem què tal funciona. És que no es pot deixar... Has d'entrar en un grup, diguem, en un torn, eh? En principi, també per seguretat de la instal·lació i de la seguretat del propi visitant, no pot estar obert. Però bueno, esperem a l'estiu tenir-ho obert en torns durant un període llarg del dia. A l'estiu quan tenim més personal i més possibilitat. A partir de juny, sí, de Sant Joan, quan comença l'estiu. Que és com podem tenir més reforços, és un problema de tenir reforços de personal. Fins aleshores organitzem aquestes visites. Sí, hi ha unes hores concretes cada dia i em sembla que de moment, fins a veure la resposta del públic, hi ha una hora, una visita diària, entre setmana, que encara ara el que tenim molt és grups escolars en aquesta època. I després, els caps de setmana, 2 hores, tant dissabte com diumenge, a part de les visites que organitzem normalment, la visita romana. Que... No, però sí, bueno, és que ara no tenim més remei que organitzar-ho dins d'aquesta fórmula de visita guiada, que és una visita curta d'una horeta que combina una explicació de la casa, diguem, amb la visita al Criptopòrtic. Si ho reserves, millor. Cada dia s'ofereix, i tenint en compte que el cupo és petit, millor si fas una reserva prèvia. Ara és 3 euros el cost mínim de visita guiada que hem pogut. Estem fent dintre les possibilitats. Ja dic, a l'estiu, amb més personal i tal, es podrà fer més barata i només la visita al Critopòrtic i més fluidament, diguem, que pugui passar més gent. Però ara per ara, en aquesta època de l'any, és complicat. Potser en Setmana Santa sí que reforçarem una mica l'oferta de visites, si podem. Fent com podem. No, no, és un privat, no cal que sigui un grup, no s'ofereix. Els grups també poden agafar una visita a la ciutat romana que inclogui el Critopòrtic per la seva banda, però aquesta està pensada per públic individual, que truqui, sí, en aquestes franges, això has de mirar en la pàgina web del nostre museu i allà diu els horaris, que no sé si és a les 12 o 12:30, ara no ho recordo bé,
cada dia, i després els caps de setmana 2 hores al matí. Sí, sí, de moment estem provant així. Ara de moment hi ha poca gent, però esperem a veure si estem experimentant. Sí, sí, ara obrim, nosaltres obrim cada dia, menys l'hivern, més hivern, que tanquem els dilluns, ara està ja obert cada dia. I ara fins a les 6 i el juny fins a les 8. I amb la visita aquesta, bueno, anirem veient com funciona, perquè és que és molt especial, perquè un grup concret a unes hores és diferent al que tenim normalment en Empúries, no? Que és més lliure, no? Més fàcil d'organitzar. Però bueno, està bé, us aconsello. Sobretot el 3D és magnífic, com veus aixecar-se la casa sobre la foto aèria és genial. Sí. Bueno, és aprofitar aquest espai perquè és un espai que és original, l'estructura del criptopòrtic és una estructura romana original, gairebé fins al nivell de la coberta, i que no, la gent no el coneixia. No? Bueno, si no haguéssim posat res, potser hauria quedat una mica soso, perquè és només un passadís. No? Ara està ambientat amb algunes àmfores, perquè és un espai que en època romana servia de magatzem, i sobretot amb aquests recursos audiovisuals, pues, bueno, serveix també per explicar una de les cases principals de la ciutat romana, que és una domus magnífica. Josep? Ara mateix, és que ara mateix ho vam poder organitzar aquest cap de setmana passat. De moment ho estem mirant, sobretot per una qüestió de poder-ho gestionar ara, amb el personal que tenim. Ho fem com una visita organitzada. Com he dit, ja serà només el criptopòrtic, serà pues, cada mitja hora o cada 20 minuts hi haurà una entrada. Perquè passi més gent, perquè a l'estiu tenim dies de moltíssima gent. Reserveu, que és el millor. No, però per això t'ho deia, que amb tota la gent que deia, no, crec que cadascú anirà a seus interessos per això, però això que és una cosa intentar juntar-nos a tots, llavors sí que poder anar per l'altre. Però és una visita d'una horeta, l'hem fet la més curta possible. És una horeta que és mitja horeta de visitar les cases romanes per dalt, així després veus el que... i després el criptopòrtic que dura uns 20 minuts. En total, no és una visita llarga i bueno, complementes una mica l'espai amb la resta de la casa, que si no només veuries un sector. D'aquesta manera veus l'atri, el peristil, te l'expliquen i després baixes a veure aquesta galeria subterrània. Bueno, com ho dic, ara anem fent com podem i la idea, sí, a mi m'agradaria que pogués estar obert. Ara tampoc valdria la pena, perquè ara, entre setmana, per exemple, tenim grups ara, bàsicament. I estem mirant dades perquè clar, jo com quadrar que tots estiguem lliures és complicat. Sí. Però estem en un grup que guanyen juntaria el 25. Sí. Seria... Podeu agafar l'opció visita romana, que és una visita de tota la ciutat romana. No visita romana, la visita a la ciutat romana que és de 2 hores, fan tota la ciutat romana i fan el criptopòrtic, si sou grups. Sí? Finals de maig. No sé com... Ja t'he dit que de moment estem explorant. Encara falta acabar d'instal·lar locucions, encara fa... Tot just comença ara. Ara ja he organitzat, em sembla que al voltant de les 12 amb una hora diària entre setmana i 2 hores els caps de setmana. O sigui, els caps de setmana hi hauria dos visites, ara tal com ho podem organitzar. I a la 1. 12 o 12:30, ara no recordo. En la pàgina web s'informa de tot. Però si no, truqueu a reserva i us lo informaran. Sí, sí. Vale. Moltes gràcies.